estem més que contents, és a dir, estem més, han estat dos anys molt durs de, bueno, per tots, per tothom, però per la gent que ens dediquem al tema dels events i de fer reunir la gent, doncs han estat dos anys molt durs i tornar-nos a trobar i poder festejar una altra vegada aquesta festa de la vela, que és la Ruta de la Sal, ha estat una meravella i bueno, i tenim l'alegria en els màxims.